compañía a presentar su espectáculo. Y entonces nos propuso una cosa aparte del curso, y es lo que vamos a hacer hoy. Entonces, David, que us explique. Doncs va, un minut, us explico perquè voleu els titelles, que sí? Mireu, els titelles no són objectes de decoració ni treballs manuals. Els titelles són peces de teatre. I el teatre, com es fa? Representar-lo, fer-lo. I per això esteu aquí. Veureu el treball que hem fet amb tota aquesta colla durant això, 2 mesos, ens han allargat un parell de dies més, i avui presentem els músics de Bremen, que és un conte que algunes coneixeu, amb la nostra versió i a la nostra manera. Són titelles fets a partir de material de rebuig, material reciclat. Algun d'aquests titelles es veu més o menys quin és l'origen. Pot ser una capsa d'ous, pot ser un iogurt, una cosa, uns quants iogurts, millor dit. Altres han quedat tan dissimulats que no ho sembla. Però sí que és veritat que no hem comprat res, sinó que tot ho hem anat traient dels contenidors, de casa i de per allà on trobar un músic. Esperem que surti molt bé i esperem que us agradi molt i, sisplau, l'aplaudiments al final, ara no cal, i els tomàquets sofregits, Res més. Si algú és tan amable de pagar-nos el llum d'allà darrere, començarà l'espectacle d'aquí 30 segons. I només tinc ganes de descansar. El meu amo em vol portar a l'escorxador, perquè diu que ja no em guanyo la cibada que em menjo. Ai, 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 què serà de mi? Ja ho tinc. Aniré a Bremen i em faré músic de carrer. No hi ha res, no hi ha res. Com ja no en som els conills i les llebres, el meu amo ja no em vol. No hi ha res. Què et passa, amic gos? Per què fas tan mala cara? Perquè sóc vell i com no puc anar de cacera, el meu amo em vol matar. Això no pot ser. El meu em vol portar a l'escorxador, perquè diu que ja no sóc jove i ja no treballo com cal. Per això he fugit i mai em trobaran. Què vols vindre a Bremen? Farem músic de carrer. Ah, no, ja sé, quina bona idea. Anem a Bremen. Potser tenim molts èxits i ens fem famosos. Quina vida més trista de pas. Tota la vida em fem companyia a la meva mestressa i ara, quan no volia ser desafina, es ve la pau i no puc saber cap acudit la meva mestressa nunca m'ho feia. Ara, què faré? On aniré a viure? Què menjaré? Mira, Assa, una altra desgraciada. Per què no li diem que vingui amb nosaltres a Bremen? Amic gos, estic totalment d'acord. Quan més serem, més riureu. Bon dia, gata. Ui, qui sou vosaltres? No us heu enviat per la meva mestressa, oi? No em voleu pas ofegar? No, dona. Estem aquí per ajudar-te. Nosaltres, el gos i jo, també venim d'una trista fi. No tinguis por. Vine amb nosaltres a Bremen, que ens farem músics de carrer. Anirem per les places. I amb els teus miols, segur. Ara també hi havia molta i tant que anirà amb vosaltres. Res és com era. Ni la meva veu, ni les meves plomes que ja no llueixen. I la meva carn que penja. Amb raó el meu amo em vol portar al faver. Però què dic? Si encara li donaré la raó a aquell pallassot. Ni hablar.
sortiré fugint i m'amagaré ben lluny. Ni que m'hagi de posar a l'infern. Lliure! Soc lliure! Anem a Bremen i farem música al carrer. Gran, oi, què és aquest cànter desafinat? Gai, què et passa? Ni que el volguessin ni ens el fa mia. Ah, justament per això crido, perquè no vull acabar d'aquesta manera. El meu amo em vol portar al femer. I Déu vol que no penso deixar que em posi una mà a sobre. Me'n posaré ni que sigui a l'infern. No cal anar tan lluny. Anem a la ciutat de Bremen. I farem un conjunt musical. Gai, vine amb nosaltres, que tots junts triomfarem. Sí, vine amb nosaltres, ja ho veureu que bé ens ho passarem. D'acord, m'heu convençut. Anirem vosaltres a Bremen, tot i que no tinc el cos per gaires cançons. Ja és hora que arribin aquells bordegassos. Sempre fan el mateix. 3 quarts de 15 i jo aquí, esperant-me tot sol i avorrit. Quan arribin ja em sentiran. Capità! Capità! Que sou a casa? Vols fer el favor de no cridar tant, joies? Que tothom sabrà on ens amaguem. I digue'm, com és que arribes tan tard, És que venint cap aquí he passat per la llolleria a veure les novetats que hi havia i mireu què he portat. Està bé. Ja saps que et dic sempre que a casa sempre s'hi ha de portar alguna cosa. Ara només falta el pilota. Així que arribi, us explicaré el pla del nou robatori. Serà genial! Bona tarda, capità, bona tarda. Mireu el que us he portat, capità. Mireu. Un pastit de xocolata para usted. Porque no em sembla que és el seu aniversari, capità. Tu sempre fent el pilota. Ja tens el nom ben posat. A més, el meu aniversari és d'aquí 2 setmanes. Ui, perdoneu, em semblava que era aquesta setmana, perdoneu, Si em sembla, em porto, i són unes joies, que vos un pilota, són un mei. Deixa estar aquest dimoni de pastís. I ara us explicaré el pla del nou robatori. Escolteu. Renoi, què n'és de lluny aquesta ciutat de Bremen? S'està fent de nit i encara no hem arribat. Caldria trobar algun lloc per passar la nit. Mireu, companys, allà hi ha una casa. M'hi aproparé per veure si ens hi podem enrafiar. Heu entès tot el que us he explicat? Està clar com la llum. Jo diria més, està més clar que la llum.
Ui, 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 aquests d'aquí me sembla que són una colla de lladres i que estan preparant una de bona. Companys, aquells de la casa em sembla que són lladres i que volen anar a Bremen a fer un bon robatori. Això no pot ser. Hem de fer alguna cosa per impedir-ho. Què podem fer? Anem a espantar-los? D'acord? Vinga. Com ha fugit? És que són Sí. uns cagats. Aquests no eren gaire valents. I ara la casa és nostra! Que vigilem, que no tornessin aquells pintes. Gata, tens raó. Ostres, quina por! Semblaven fantasmes! Sou de luz. Jo encara diria més. Fantasmes semblaven, Que en sou de luz. Els fantasmes no existeixen. I tu, joia, fes el favor de tornar a la casa i mira qui és el que ens ha espantat d'aquesta manera. Capità, creieu que això és prudent? Feu el favor de tornar a la casa. I mireu, torneu a la casa. Sí, capità, sí, capità, ara vaig. Capità, semblaven fantasmes! Jo em dic, sí. Que en sou de luz. Els fantasmes no existeixen. Sí, capità, era un fantasma. I potser, mira, saps què et dic? Hi havia molts fantasmes. Hi havia un que m'ha esgarrapat la cara, l'altre m'ha mossegat la cama, l'altre m'ha donat una cosa i a l'últim saps què et feia? Deia, porteu-me'l aquí! Porteu-me'l aquí! És que tenen mala excusa les fantasmes, Mireu, noi. Aquesta casa no ens convé. Ja en trobarem una altra. Sí, capità, tu sí que tens raó. S'ho pilota, Gràcies. Aquesta colla ja no torna. Podem estar tranquils. Són uns perucs. I ara a descansar, que demà serà un nou dia. Sí, que demà farem el nostre gran concert del cor dels animals. A Bremen! Veniu, gent de Bremen, i escoltareu el concert del cor dels animals! Escolteu, cantem i harem una cançó. I si us agrada, podeu donar-nos una propina. Veniu. Atenció, el concert està a punt de començar. 1, 2 i 3. 4 minuts. Quatre temps som, aquí que estem, i la nostra història us contarem.
com color, els nostres amos sense cap amor, ens volien a tots donar l'amor. Però ben junts ens hem ajudat i d'aquest final ens hem lliurat. Quan la terra és descobert, us direm què hem fet. Amb els nostres crits els hem espantat i ara deuen ser dins d'un forat. Perquè res hi ha per ser ben forts com estar units contra les pors. La nostra història que us hem contat fins aquí ha arribat i aquest rap s'ha acabat. Fins aquí els músics de Bremen. Fins una altra. Bona festa i bons titelles.